un vídeo, aquest, divertidíssim, mira'l. Benvinguts a la Serra de Tramuntana, Patrimoni Mundial de la Humanitat i parc d'atraccions pels turistes d'arreu del món amb poder adquisitiu i ganes d'emocions fortes. Tu diràs, aquest tio té molta gràcia, no? Ha generat milions, bilions de comentaris i de difusions, perquè som un tio molt bo, no? Però me va arribar aquest que me va cridar l'atenció i que el vull compartir amb tu. Mira. ¿Por qué no habla en cristiano? Mem, jo te vull demanar. En cristiano per tu què és? Per jo, el cristiano és la llengua en la que feien les misses antigament, és llatí. I si vols te diré una cosa en cristià, perquè jo som de Bup i vaig estudiar llatí. Stultior et non nati. Vols que t'ho digui? En castellà? Más tonto i no naces. Ho has entès? Sí, tu, Pere Mateu, Pedro Mateo. Deixeu de tocar els collons en so català. Xerra en català perquè és la meva llengua i perquè me dóna la gana i me surt d'allà i no pots demanar ni perdó ni permís. Ho has entès?